Toma el Bayán Santa Coloma, dorsal número 2, Moisés. Moisés Sant Nicolás. Doncs Moisés Sant Nicolás, que posa pels companys dels mitjans de comunicació gràfic groc i negre. Doncs sots campió. L'any passat va ser campiona. La Unió Esportiva, doncs, enguany és sots campiona. Aixecarà el cel d'aquest estadi comunal, el cel de la capital d'Andorra la Vella, el trofeu de campions de la Supercopa. Moisés Sant Nicolás, que també li ha valgut per aconseguir el trofeu de millor jugador d'aquest partit, d'aquesta final. Quarta final que juguem, la veritat és que ens costa bastant guanyar les finals i la UE sempre és un rival que ens hem trobat en diverses ocasions i sempre ens ho posa molt difícil i avui no ha sigut una excepció, però bé, avui el resultat ens ha acompanyat. Estoy muy contento, muy feliz por el esfuerzo de los jugadores, prácticamente estamos en pretemporada todavía. Jugar 120 minutos, 30 minutos o 35 minutos, 11 contra 10 contra todo el campeón de las últimas 5 ligas, yo creo que han hecho mérito los chavales para... Hemos caído con la cabeza harta y me quedo con eso. Ha sigut un partit molt complicat, ha sigut el partit amb la pròrroga i tot molt llarg, però bueno, al final hem guanyat i volem guanyar tots els títols aquest any.